Benvolgudes falleres maestros de Denia, president de la Junta Local Fallera, regidora de festes, senyores i senyors, bona nit. Denia acomiada avui a les falleres majors de la ciutat, Laura Mena Llorca i la xiqueta Paula Bertomeu Pérez, i ho fa en un sentit homenatge d'admiració i estima. Dos falleres que deixen la seva empremta en el llibre de la història fallera de la ciutat per la seva personalitat, el caràcter obert i amable i els llaços estrets d'amistat que han sabut teixir amb tots els que hem tingut la sort de compartir amb elles este any. Laura i Paula, heu estat unes magnífiques falleres majors de Denia. Heu representat la nostra festa de la manera que la sentiu, amb el cor i amb el sentiment. Heu sabut conjugar la part festiva amb les responsabilitats que comporta el càrrec. Com a falleres majors de la ciutat, heu sigut testimonis d'un esdeveniment de gran repercussió per a totes les comissions de la ciutat, la posada en marxa de l'espai fester que vàrem inaugurar al mes de març. Tots recordarem també que, sent vosaltres falleres majors, Denia va celebrar els 40 anys de la creació d'este càrrec a la ciutat, amb un acte molt emotiu i amb la companyia de la fallera major de València, Laura Caballero. En són moltes les coses que us endeueu d'esta experiència única i meravellosa. Tal vegada, la més important i perdurable, la que realment val la pena, és l'estima de la gent. I això, esteu ben segures, heu sabut guanyar-vos-la i la teniu. Deveu sentir-vos afortunades. Vosaltres heu viscut el somni de tota fallera i heu estat arropades per l'estima de tot un poble que ha vist en vosaltres la millor representació de la seva festa fallera. Falleres majors de Denia, ja sou part de la història de les falles de la nostra ciutat. Avui marxeu, però feu-ho amb l'íntima satisfacció del deure complit i deixa entrega a la vostra festa de la que heu fet gala en tot aquest temps. Per a mi, per a Anna, sempre quedarà en el meu cor un raconet amb el vostre somriure i encant. Enhorabona a les dos i moltes gràcies per tot. Estimat món faller i estimada Paula, vull dirigir-me a tu amb unes senzilles paraules per expressar-te que haig estat molt content al ser tu l'elegida per a representar Denia com a fallera major infantil de 2011. No podia resultar millor. L'any que Lluna i jo representàvem la nostra benvolguda falla centro com a president i fallera major, tu vas ser l'elegida. Paula, per a nosaltres és un orgull que fores tu la fallera major infantil de Denia. Per ser amiga des de sempre i perquè hem compartit moltes vivències dins la falla des que érem xiquets de Bolquerets. En compte ma mare, que durant una desfilada de moda infantil que va organitzar la nostra falla, tu no paraves de fer palles i ballar mentre jo, només amb 10 mesets, no parava de plorar. Era un avanç del teu caràcter tan obert i cordial. Podria contar moltes vivències falleres, però avui només vinc a dir-te que has passejat per tota la comunitat portant el nom de Denia i de les falles com a senyera i que cada persona ho haguera fet millor. Sé que ho has passat superbé i només em resta dir-te que compartir aquest any amb tu ha sigut un plaer i que en la nostra falla, la teua i la meua, ara t'esperem amb els braços oberts. Així que això no és un adé, és un fins pronti. Un beset molt fort i visca en les falles de Denia. A Paula, dirigir-me a tu, Paula, en una mica si d'estil comista, m'ompli d'alegria i nostàlgia, al mateix temps. L'alegria es veu que si ara estem aquí, és perquè abans hem estat falleres majors. Tu de Denia, jo de Sento. La falla que ens ha vist naixer i serà, i que és, sempre i per sempre la nostra, la teua i la meva, Paula. La nostàlgia s'esdevé perquè el millor ha passat. El teu any ha arribat a la fi. I ara són els records, sobretot els millors, els que ens acompanyaran durant tota la vida. Cosina, amiga, fallera, eres afortunada perquè un dia
che ara sembra già lui, una truccata telefonica va a cambiare la tua vita. E pensata a fare già avesse uguale, perché tu, Paola, l'avevi sconvertito, nel mese e la fagliera maggiore infantile degna del 2011. Noi cavemmo in questo papel tutte le emozioni di scuola, agli altri dei nostri sindacati. Per cui risaltare che aver coincidito con a fagliere maggiore ampli le nostre famiglie e i nostri amici di felicità. I trovi che a tutti che hanno potuto compartire con tu, ma che sia una scuola, il teu temps di fagliere maggiore. A tu, Laura, e a tutti els que vos han acompanyat durant l'any, vull desitjar-vos una vida plena de bons moments petits. I recordar-te, Paula, que prompte, prompte, t'espera els quatre cantons. De part de Lluís i Marina, un desig molt gran. Bona nit i gràcies per escoltar a la Pellineta Matriu, infantil del Centre dels Minors. Bona nit a tots. Especialment a tu, Laura. Com ja t'imaginaràs, no sóc l'única persona que vol dirigir-te unes paraules. Bona nit a tots. Bona nit, Laura. Primer que tot, donar-te la més sincera enhorabona per tot un any en el que crec que ha quedat més que demostrat el gran paper que has desenvolupat. Has sigut una fallera major excepcional, dolça, guapa, elegant i amb un cos elegant. Crec que t'has guanyat el passar a formar part no sols de la història de les nostres falles, sinó d'aquest apartat que diu Falleres Majors de Dènia, que amb un somriure has aconseguit arribar a tots i cadascú dels cors dels falleres. Serenitat, simpatia i saber estar són les qualitats principals per a deixar empremta en el món faller, cosa que sense dubte has sabut fer. Laura, ja de xicoteta vas ostentar el càrrec de fallera major infantil de la teva voluda falla Campaments. Any després, en el 2010, el teu amic i president Álvaro va tindre l'honor i el privilegi de que fores tu la seva fallera major. I per això, que si fora poc, celebrant la falla al nostre 20 aniversari, ha sigut un orgull per a la comissió i per a mi com a presidenta el que tu, Laura Mena Llorca, hagués sigut representant a una gran ciutat com és Dènia. Cosa que també passarà a formar part de la història de les nostres falles. Ha sigut un any ple d'emoció, de sentiments, però sobretot de bons moments, en companyia dels demés presidents, falleres majors i consorts dels diferents districtes, que han estat al teu costat des del dia de la crida per part de l'alcaldessa, te'n recordes? I passant per el dia del faller, carrosses i, com no, la vostra presentació, que no pot dir que el carro del 2011 no van estar ahí al teu costat. Seguint amb festes, presentacions i unes falles inolvidables. I el més important de tot, ho hem passat molt bé. Laura, que sort has tingut al tindre al teu costat a una xiqueta tan espectacular com és Paula, que ha sigut com una germaneta més per a tu. Heu passat un any màgic, però, per supost, no hauria sigut possible sense l'ajuda, l'esforç i l'estima d'uns pares incansables, que són els vostres. Només dir-te que em sent orgullós que siguis la meva amiga i, per supost, saps que així estaré sempre. També vull donar les gràcies a Marisa per comptar amb mi i deixar-me participar en aquest dia tan especial. No l'oblidaré mai. Per últim, no voldria acomiadar-me sense destacar el gran paper que has dut a terme durant tot l'any. Com a màxim representant de les falles de la nostra volguda ciutat de Dènia, has sigut una fallera major i insuperable. Gràcies per ser com eres i gràcies per regalar-nos sempre el teu millor somriure. Un beset molt fort. Molt bona nit a tots. Bona nit.
Quan els membres de la Junta Local Fallera ens van proposar que seria bé que algun familiar de Paula parlara, no vaig dubtar. Vaig pensar que aquesta persona tenia que ser jo. De sobre, és conegut que m'agrada més un micro que un xiquet un xiquet. Una vegada que ja m'havia fet la valenta, vaig començar a dubtar si estava preparat per aquesta feina. I encara que no se ho creguen, entremola pràcticament totes les parts del meu cos. Dubtava si jo estava a l'altura d'un acte com este. Dubtava si jo podria suportar la emoció de veure a la meva Paula despedir-se d'un càrrec tan important. I sobretot, dubtava si podria ser objectiva en les paraules que li dedicara a la meva filla. La meva sorpresa va ser quan em vaig sentar davant de la pantalla de l'ordenador i veia que les paraules eren tantes que no em donava temps a escriure-les totes. I sobretot no volia oblidar-me de res. Per tant, abans de començar, voldria agrair a les persones, i parlo en plural, ja que encara que siga jo, la que estiga ací dalt, ho faig en nom de la meva família, de Jaime, de Marta i meua, el que m'hagin deixat participar en un acte com aquestes. Una vegada ja feta la introducció, voldria contar-los, per si alguna no la coneix, qui és Paula. Paula és una xiqueta que va nàixer un 15 d'octubre de 1999. Només va nàixer, la primera feina que vam fer va ser apuntar-la de Fallera, i per si algú té algun dubte, les diré que sí, a la Falla Centro. Quan apenes tenia mesos, es va celebrar la presentació d'aquest any de la Falla. I com no, Paula es va vestir de fallera. En aquell entonces es feien de nit i va acudir al braç de son pare. Sentint-ho molt, no puc dir-li si era el president ni la fallera major d'aquest any. No per res, sinó perquè no me'n recorde. Només me'n recorde que la fallera més bonica que havia dalt d'un escenari era ella. La cara redona, els ulls que li parlaven a soles, i a pesar de la menuda que era, ja que només comptava en escassos mesos, se li notava, o per nosaltres, o per almenys nosaltres li notàvem, que era feliç. Que era feliç d'estar vestida de fallera. Per a sorpresa de tots, després d'aixòs falles i tan sol en 5 mesos, son pare va ser president per segona vegada. La xiqueta va fer tanta carrossa dormint al carro que quan li llevaves la roba, al igual que eixia purpurina, com plena de faves de mosquits que li havien picat. Però clar, aquell any va ser intens per a tots i com no, per a la rutina de la casa. No li va faltar detall. Igual va ser en un pas de models, ballant en bomba, com anava als dinars, berenars i demés actes dels que celebraven. Paula, pensaves que el casal era la teva segon casa, perquè dormies en la música tota paleta, tots cantant i ballant al teu voltant. I claro, això marca una persona. Marca en el sentit que hi havia dues opcions. La primera, que la xiqueta avorrira les falles per a sempre. La segona, que la xiqueta assumirà la falla o les falles com una manera de viure. I per sort nostra, Paula va agafar la segona opció. I clar, Paula, per a tu ser fallera no és una il·lusió, és una passió. Paula, per a tu vestir-te de fallera no és una obligació, és una devoció. Paula, per a ser tu fallera major no és un capritxo, és el màxim que pot arribar a qualsevol fallera. N'hi ha xiquetes que de menudes somien en ser princeses. Paula, tu no. Tu i la teva cosina Juna jugàveu a presentacions. Cada vegada li tocava una ser la fallera major. I mira per on, aquest any heu jugat juntes. Una de la falla, l'altra de l'Ènia, però juntes. Paula, tenies que ser l'última en llevar-te el traje. Les discussions que hem tingut tu i jo per llevar-te la roba. El desfer les sabates cada any. Quan cremaven la falla i les sabates arreplegaven tota l'àvia de la crema. Però clar, quan més tenia la gent, mira-la, lo menuda que és i lo que aguanta, tu més t'ho creus. Et senties com una regina, disfrutaves ballant en cada membre de la teua falla. Vivies la falla d'una forma tan espectacular que contagiaves a tot el món d'eixa felicitat. La gent de la teua falla, eixos que te recorden de ben menuda, estan desvanits de voler-te-hi sentar. I ho han fet durant tot l'any.
Però, Paula, tot el que es comença s'acaba. Ara, es fa llàstima, però saps que el que vull que tinguis molt clar, que ens has demostrat lo fallera que eres i que ser fallera no és cosa d'un cognom, sinó tot el contrari. Te l'has guanyat per ser tu com eres. Sempre en la sonrisa a la cara, igual que quan ton pare el portava al braç, sempre disfrutant de cada acte, sempre carinyosa i atenta, a pesar de lo vergonyosa que eres quan vas de particular. En tot l'any no t'has queixat de res, ni tan sol quan no has anat a jugar al futbol, la teua segona passió. T'has vestit totes les vegades que te ho han dit. I l'única pregunta que feies, demà quin traig em posa? Però clar, quan vas de fallera et creixes. I et creixes de tan manera que tu no podies ser menys. Tu tenies que ser fallera major. I has aconseguit ser la fallera major, però del teu poble, que és el màxim que es pot arribar. I tu ho has aconseguit. I a més, has tingut la sort de compartir aquest somni en gent meravellosa. Tant siguen els càrrecs del 2011, grans i menuts, com la teua Cor d'Honor, com els components de la Junta Local Fallera, que t'han mimat que no el faltarà de res. I com no, la gran fallera major que tens al teu costat, Laura. Paula, només em queda dir-te que sentim orgullosos de tu i que gràcies per deixar-me compartir aquest any amb tu i contagiar-nos d'aquest amor que li tens a les falles. Paula, s'ha acabat. Però mira, mira-lo bo. D'aquesta manera, la setmana que ve, una altra xiqueta tindrà la sort de viure el que tu has viscut. Ara, tu sempre seràs per a nosaltres la nostra xiqueta, la nostra fallera, la nostra fallera major. Bona nit a tots. És la primera vegada que em veneu de que ho hagi dalt i espero que jo no sigui l'última quan les meues xiquetes creixen. Però bueno, tot depèn de com em vaig avui. Bona nit a tots, especialment a les xiquetes, a Laura i Paula. Quina parella més ben parida. La més gran i sincera enhorabona a les mares, a Maite i Manoli. Això no t'ho esperava, de veritat, carinyet. T'assegure que jo em venç encara. Però és l'última ocasió que me queda i no sé si ho faré bé o mal, però sí que tinc que fer-lo. Que nassos, m'apetís fer-lo. A més, segons el que me llancen a l'acabat, sabré si valdrà la pena repetir en altra ocasió o deixar-ho estar. Per fer un símil amb l'hostaleria, que com tots sabeu és el que me dedique junt amb tota la meva família, des dels meus abuelos, Diego i Maria, sou com la gran beguda de moda, el gin tònic. Eh, Jaume? Quan dos ingredients tan perfectes s'ajunten, no cal afegir-li res més. El resultat és el que veu i el que hem pogut saborejar els que hem estat al vostre costat. Hermosura, simpatia, elegància, frescura, picardia, espècies, inclús una fulleta de menta. Sí, això i més és el que és de juntar dos únics ingredients com aquestes xiquetes. Avui deixeu el càrrec físicament perquè l'ànima el porteu ja per sempre. A més, estic segur que no vos oblidaran mai els companys que ho han viscut junt amb vosaltres, o almenys segur que tardaran molt en fer-lo i segur que tampoc al contrari. Vull donar infinites gràcies a la Junta al complet i sobretot a algunes persones, i perdoneu que no entren noms, que han fet quasi llavor de pares, inclús, i que han fet l'impossible per a que la meva filla Laura no li faltara de res mai i disfrutara d'aquest any com el millor de la seva vida fins al moment. Jo, per la meva feina, que és incompatible en aquestes festes maratonianes, que ho asseguro, Laura, i arreguetes. I ta mare, la meva dona Manoli, que a banda de les seues classes fins ara tenia que ocupar-se prou dels estan per ahir dels angelets, entre cometes, les teues germanes, Ariadna i Gabriela, que bromes a part, són dos perles que donen tanta feina com lo molt que les volem tots i les volem a morir. I així donen feina. Doncs bo, no hem pogut estar amb tu tot el que mos haguera agradat, però estaven tan tranquils per l'arropada que has estat en tot moment
que pense que inclús millor que haver-lo fent nosaltres mateixa. Sabem que no tenim l'afició per les falles que tu tens. Però, filla, és que això és missió impossible. Si em portes fregit fins en la faena. Però fregit, no s'ho podeu imaginar. I me demostres que la dona, en mayúscules, pot fer dos o més coses a la vegada. Perquè treballar, i prou bé que ho fas, i estar pensant al mateix temps tot el dia en falles, en concursos, en la carrossa, o sigui, això és complicadíssim, i tu ho fas. Ta mare i jo, l'únic que vam fer és vestir-te de falleres 3 mesos per atraure't en una ofrena, i ja veus la que hem liat. Ara pots imaginar-te si haguem tingut la mateixa devoció que tu per esta meravellosa festa. No sé on haguem arribat. Eres la major de la tercera generació actual de la família Mena. Després han anat arribant cosinets i a vegades pot ser que te trobes un poc distanciada. Pues pensa sempre a això que t'he dit. Has sigut la primera filla per uns pares. La primera neboda era unes ties. La primera neta, la netíssima, era uns iaios. I te volem a radiar. Això no s'oblida mai. I fins als ties del bar, ja de xicoteta, se n'anaven compte de la teua importància en casa. Ja quan entres en 3 anyets, en quan mos despistaven, anaves menjant les tellines dels seus plats taula per taula. Però tan natural que se pensaven que formava part de l'encant de la casa. I jo, clar, a perdre diners, perquè me tocava llevar mitja racioneta, no anava a cobrar de tot. Ja entonces era molt important per a ells, per als clients parlen, per a ells també, i així m'ho han fet saber. Amb felicitacions, visites als actes populars, veient-te alguna vegada per la tele, i etcètera, etcètera. I sempre comentant-me la teua bellesa, simpatia i posant escena. Laura i Paula, aquí les dos, sou conscients de que heu tocat el cel que moltes falleretes volen també tocar algun dia. Però tal vegada no sapíeu lo alt que l'heu deixat. I t'heu dit per tantes coses boniques que me van dir tota la junta després de la cremada. I que em vam fer tan, tan orgullós de tu i que tot l'esforç que ha suposat aquesta aventura, sobretot el teu, de Julián, de l'increïble Álvaro, i, bueno, per això no vull dir noms, perquè no acabaria mai. En fi, de veres que valgut la pena. Però lo bonico és superar sempre l'anterior i desitge que les pròximes falleretes i junta nova o aconseguisquen i vos demanen, encara que sé que ho fareu amb molt de gust, que ajudeu a les noves si necessiten consells o ànim, sempre mirant per damunt de tot que les falles continuen sent les festes de Dénia per excel·lència. Gràcies, mil gràcies i bon futur a tots. Fallers i falleres, xiquets i xiquetes, amics i amigues, bona nit. D'aquesta manera, fa uns mesos es començava la meva crida i volia que aquesta nit es començar de la mateixa manera. Perquè si una nit va ser màgica per a mi, aquesta nit també ho és. Ja que esta nit és l'última vegada que em dirigís a tots vostès com a fallera major de Dénia. Ara, el meu discurs no m'agradaria que fos un acte ni trist ni melancòlic, sinó tot el contrari, un acte feliç i ple d'emocions. Emoció d'orgull, com les que he viscut cada vegada que em posava la banda de fallera major. Eixia a representar-vos a tots per la resta de pobles de la comunitat. A on, a part de representar-vos, he tingut la sort de fer grans amistats,
Prova d'això és que aquesta nit algunes d'elles han vingut a acompanyar-nos. Gràcies, Rosana, i gràcies, Esther. Fallers majors de Sagunt i Alcira. Emoció de carinyo. Cada vegada que hem sigut convidades, tant Laura com jo, a qualsevol acte de la nostra ciutat. Tant fora, per uns dels diferents districtes fallers, com de qualsevol entitat festera. Ens heu omplit d'elogis. Ens heu tractat com dos autèntiques regines, quan de vegades tindríem d'haver sigut nosaltres els que us agraïrem haver sigut convidades i deixar-nos participar de la vostra festa. Emoció d'admiració per totes aquestes persones que feu que any rere any el món de les falles millore, treballant cada dia, cada hora, inclús cada segon, d'una forma desinteressada, lluitant moltíssim tan sols per l'amor i el compromís que li teniu al món de les falles. Per aquest motiu, una vegada més, gràcies a tots i cada un dels components de la Junta Local Fallera. Es començant pel president i acabant per l'últim vocal. Al igual que gràcies a tota la corporació municipal, en especial a Anna i a Pepa, per la vostra paciència i el carinyo que hem demostrat tindre. Ah, i lo de la festa pijama encara està pendent. He sentit també felicitat, tanta que no m'agradaria oblidar-me de ningú. Com no, felicitat d'haver sigut elegida fallera major de Dénia. Felicitat d'haver compartit aquest càrrec en 6 meravelloses xiquetes, que són Ainara, Isabel, Lena, Junamai, Paula i Judit, que a part de grans amigues, cada vegada que mire la meva banda, me'n recordaré sempre de vosaltres. I que des de vosaltres no haguera sigut ni igual ni paregut. I que per a mi ha sigut un honor ser la vostra fallera major. I que vosaltres foreu la meva part d'honor. Felicitat d'haver conegut 11 presidents i 11 fallers majors, cada un d'una falla diferent. Però tots, des del primer moment, tots a una. Ens hem divertit, hem ballat, hem jugat al futbol. En fi, que hem anat a tots els jocs junts. I que quan no teníem algo, pues ho inventàvem. Ara, gran part de culpa la tenen el grup de pares i mares que ens rodegen. Que si nosaltres ho hem passat bé, que els pregunten a ells. Ara, per finalitzar i no fer-ho més llarg, anem més persones que es mereixen una menció especial. Jean-Pierre, tu i la teva dona m'heu fet sentir com una filla més. M'heu plenat atencions, m'heu malcriat, heu patit quan no m'agradava el menjar, inclús heu anat al McDonald's per mi. Només puc dir-vos que formeu part de la meva vida i que jo espero formar part de la vostra. Vicent, el meu amic i company de viatge, he vist tantes presentacions amb tu que me costa pensar en guany quan no has estat al meu costat. M'has transmès confiança, m'has ensenyat, m'ho s'han vist junts. He jugat en el cotxe i en les presentacions. Només puc dir-te que ha valgut la pena tota aquesta experiència, en part per conèixer, i que m'agradaria que l'amistat que hem fet tant jo com la meva família siga per sempre. A la fallera major de Dénia, Laura Mena Llorca. Laura, si tinguera que triar una superheroïna fallera, sense dubtar-ho, te li diria a tu. Eres la perfecció de fallera, eres dolça, simpàtica, divertida. Sempre en una sonrisa a la boca i una llàgrima en l'ull. En fi, una fallera de cap als peus i que ha sabut comportar-se dalt i baix d'un escenari. Per a mi no ha sigut la fallera major de Dénia, sinó la millor fallera major que ha tingut Dénia i que enguany ha celebrat el seu 40 aniversari. Així que només puc dir-te que eres com la meva germana major, que si no existiris havia que inventar-te. I que no vull que ni Julián ni la resta de la teva família m'oblideu mai. Gràcies a tots per escoltar-me. Que visca Dénia, que visca les falles i que visca el 2011. Bueno, abans de començar volia dir que ho he fet curtet perquè sóc una plorona i sabia que no podia. Així que, allà anem. Il·lustríssima alcaldessa de Dénia, Anna Maria Cringe, fallera major infantil de Dénia, Paula Bertomeu, president de la Junta Local Fallera de Dénia, Juan Pedro Sánchez, regidora de festes, Pepa Sivera, president de la Comissió de Festes de la Mare de Déu, Francisco Arnau, presidents i falleres majors dels diferents districtes fallers de la nostra ciutat,
Amics i amigues, públic en general, molt bona nit. Per a que tots els presents puguen entendre l'emoció que em va deixar el meu cos aquesta nit, començaré des del principi. El dia de la crida telefònica, el dia que vaig saber que jo era l'afortunada en ser la fallera major de Denia del 2011. Per telèfon només sentien els crits i plors dels meus familiars i de les meves amigues. La casa ja estava prou plena, però a l'instant vam tindre que tallar el carrer per poder rebre a totes les persones que venien a donar-me l'enhorabona. Puc dir que fins que en casa o tinc un fill, ese serà el moment més emocionant de la meva vida. Un dia... un dia en què uns dels meus somnis es van fer realitat. A partir d'aquell moment vaig poder disfrutar de viatges per tota la Comunitat Valenciana, diferents actes festius a la nostra ciutat, ja siguin religiosos com la Mare de Déu, Sant Roc, la Santíssima Sang, etc. O festius, amb els nostres companys, els moros i cristians i, per supost, amb tots els fallers. A tots, vull agrair lo bé que s'han portat amb mi i que m'han tractat com un mes a la seva casa. Però que aquest càrrec m'ha oblidat, sense dubte, són bones amistats. Tots els membres de la Junta Local Fallera de Denia, la meva cor d'honor i la de Paula, Anna, Pepa, Paco i Puigseritos. Els càrrecs infantils i els seus pares, els càrrecs grans, els seus consorts i les seues mamis. En fi, un munt de gent que he tingut el plaer de conèixer enguany, però que espero poder gaudir amb ells per sempre. Gràcies per tots els bons moments que hem viscut junts. Un beset molt fort. Però del que més orgullosa em sent és de poder compartir aquesta experiència amb Paula. Des d'aquell diumenge de la convivència sabia que aquella xiqueta dolcenta i molt guapeta seria la fallera major infantil de Denia i que si jo era l'afortunada seria un any redó. I així va ser. En seguida vam congeniar i avui en dia és com si tinguera dos germanetes més, perquè la meva Marti també he pogut disfrutar de rises i bons moments. En fi, Paula, ha sigut un plaer ser la teva companya d'aventures. Esperem que mai oblides aquest any tan meravellós. I no et preocupes, que quan et case et convidaré a la part. Però, per supost, darrere d'una gran xiqueta hi ha uns grans pares, Maite i Jaume. Gràcies per haver-me adoptat aquest any. Haveu estat ahir per a tot el que he necessitat. Hem estat compenetrats en tot moment. En fi, ha anat tot de perles. I encara que avui finalitzi el meu regnat, estic tranquil·la, perquè sé que no finalitza la nostra amistat. Mai podré agrair-vos tot el que heu fet per mi. Moltes gràcies, escolti. El que sé que ha estat al meu costat en tots i cadascun dels meus actes que he tingut com a fallera major de Denia, Joan Piel. Encara que per fora pareix molt seriós, pues puc assegurar que m'ho he passat molt bé a mi. M'ha dut sempre com una reina i m'agradaria donar-li l'enhorabona pels seus anys com a president de la Junta i agrair-li tant a ell com a metge lo bé que m'han tractat i recalcar que són unes persones meravelloses. Gràcies, gràcies i mil gràcies. I per últim, deixa lo milloret. Els meus pares, les meves germanes, el meu nòvio, la meva família, els meus amics. Gràcies per aguantar aquests dos anys, vestir-me, fer-me el monyo alguna volta, donar-me tot el que necessite per apoyar-me, per estar ahí quan em feu falta i per molt més. Soc una afortunada per tindre-vos junt a mi. Moltíssimes gràcies i us estime. I a tot el món, així present, moltes gràcies. I dir que això no és una despedida, sinó que fins sempre. Visca Denia i visca les falles. Senyora alcaldessa, regidora de festes, autoritats, falleres majors de Denia, presidents i falleres majors dels altres districtes, públics en general, bona nit. En aquests 4 anys han passat moltes coses, coses bones i coses no tan bones. Molts records i molts moments amb tanta gent em venen a la ment i que sempre recordaré. Han sigut 4 anys de molta austeritat
i econòmica. Encara i en tot han aconseguit les terres d'aquestes que seran les nostres falles majors. Espín. Falleres majors. Restringe en incorporat l'imposició de la llotja i tenim una nova per a cada comissió fallera. Una seva ficha serà junta a la reunió per tota la importància que mereixen a les comissions infantils en el món de les falles i el celebrat i recordant els 40 anys de les falleres majors de Dénia han aconseguit gràcies a la meva junta. M'agradaria recordar per un moment els distints cors d'honor que han passat per aquesta junta i espero que hagin passat el millor possible. A les meves falleres majors, Pepi i Cris, del 2007-2008, Raquel i Alba, 2008-2009, Joana i Georgina, 2009-2010, i com no, a Laura i a Paula, del 2010-2011, a totes els dic que per a mi heu sigut com unes filles. Per a totes elles, un abraç molt fort. Als meus membres de la Junta, tan sol un comentari. Benavente és el delegat de premsa. Ha sigut el millor. De tota la comunitat ens han conegut i ens coneixen per tot els llibres que ell porta i envia. Enrique, tio Gilito. Ha sigut portar tota la responsabilitat dels comptes. Però n'hi ha moltes que no podien localitzar-ho, clar, que estava en Xina, doncs havia de tocar-li a Xina. Vicent Oltra, ha sigut el millor secretari i en moments bons i en moments roïns ha sigut estar en el lloc que està. Pepe Martí, la feina de comissions és de les més costoses. Pensa en un tot temps, però mai el donen a conèixer. José Torres Flores, com a delegat de festejos i com a mi, no té preu. Yolanda, ha sigut meravellosa amb nosaltres i amb les xiquetes que tant t'estimen. Cristina, delegada de cors, valenta i molt treballadora, però un poc plorona. Esther, eres una magnífica persona i que has fet aquests anys inolvidables en les teves fotos. Paco Arnau, sense compromís i estant en cuidat de totes les païlles i fideuars que ens ha fet sense ningú esforç i sense res, un agraïment molt gran de la Junta Local Fallera. Delegat d'activitats diverses, gràcies per vostra ajuda i en tot moment. Ah, no penses que m'havia oblidat de tu, delegada de protocol, que tens un geni, però un saber estar en tots els llocs. I a tot i totes, moltes gràcies per ajudar-me i acompanyar-me en aquests anys de treball. I gràcies. Com no, agrair
El protocol de l'Ajuntament, Vicky, policia local, de Dènia, protecció civil, bombers, mitjans de comunicació i premsa en su suport. Finalment, però no més important, gràcies... Gràcies a esta família que tant i suportat. Gràcies a aquesta família que tant i s'ho suportat, tant han estat amb mi, a la meva família i vosaltres sou el millor reconeixement. I a tots, en general, gràcies per haver vingut i llavors que així tindreu un faller per tot allò que vulgueu. Bona nit i visca les falles.